Un bon foodie, com veu, un recuit de drap, saliva. I si, a més, aquest foodie és gironí, és xuixista fins a la medul·la. Així que avui estic al lloc indicat a recuits, Núria. Avui volem conèixer la història d'aquesta empresa familiar que fa més de unes 5 dècades que elabora productes amb la llet de cabra. Per això tenim aquí a la Núria, que està elaborant els recuits de drap. Núria, com comença la Hola. història d'aquesta empresa? Bueno, va començar la meva mare, que aquí teníem ramat d'ovelles i 4 cabres, i ella amb la llet de les cabres va començar a fer coses per casa. Però arriba un punt que sempre menjàvem el mateix i diu, ostres, tanta llet, de què n'hem de fer? Haurem de començar a fer alguna cosa i portar-la als restaurants a veure si els la podem vendre, perquè ella no era una dona de pagès, era una nova d'anar a voler a ella. I sí, va començar a fer el recuit de drap. Això ara farà 49 anys. Aquest any Quasi ja fa. Quasi 5 50. dècades. Sí, el que has dit. I va començar així, amb el tema anant a Peratallada, aquests pobles de veïns, l'Ibèric, bueno, a Pals, va anar rodant cap aquí, cap allà, i va tenir èxit, la veritat, la gent li deia, com que eren pocs restaurants i poca gent, doncs era com una família i la gent contenta i, ostres, sí, ens agrada i repetim, doncs vinga, es va anar engrescant la dona, anar engrescant. A mi no em va agradar estudiar i jo quan vaig acabar a l'EGB ja em vaig ficar a ajudar-la. Portes tota la vida aquí, ha canviat molt amb aquests 50 anys? La manera de fer el recuit no. La fem igual, el que passa és que fem coses noves, això és el que hem canviat. Però la manera de fer el recuit no, hem fet el mateix sempre, el mateix sistema. Sí, això sí. I abans parlava del xuxu, diguéssim que va ser l'última innovació que heu fet i l'acollida va ser prou bona, no? Ui, ha sigut una bona bestial. Ha sigut aquest estiu invent del meu fill. El meu fill toca en un grup de música, i bueno, canta, i és el cantant. I el del grup de música, el bateria, és una pastisseria de Torroella, la pastisseria Batlle, i diu, hem de fer un invent, que fa 3 anys la meva germana va inventar el flam i el pastís, jo vull inventar alguna cosa, vull fer alguna cosa. I va agafar un dia recuit, el anar cap a assajar, a Torroella se'l va endur, i diu, fot recuit aquí, amb un xuxo i fiqui recuit a dins, fem proves. I, ostres, t'ho juro, eh? I vam dir, bueno, fem només per vendre la botiga per provar. Però ens treien del dit les setmanes milers. Una barbaritat. I jo pensava, bueno, serà temporal. A l'hivern no. Cony, a l'hivern cada dia, dilluns, dimarts, cada dia hi ha d'haver xuxos. I ell, el pastisser de Torroella, ens fa la massa, que ara em va buscar la massa, i nosaltres el farcim de dins i posem el recuit a dins. I ha sigut, t'ho juro, té una explosió, i la gent que ve després i l'encarrega. Perquè, esclar, és únic. Vull dir, no n'hi ha lloc de xuxu de recuit. Sí. Quantes cabres teniu? Bueno, ara cap, perquè ens els vam vendre i ara agafem la llet amb un noi d'Ullà, que en té cap a 600 de cabres. I llavors un noi de Terradelles, que a Masalba, que ell també fa formatges. I el dia a dia en aquí, en aquest obrador, com El que és? treballem. Bueno, el dia a dia. Ara, molt i molt fluix, com ho podeu suposar, no? Ara fluixíssim, bueno, amb el dematí se'l faríem la feina, molt tranquils, sense obrir els restaurants, però, bueno, per exemple, a mes d'agost, bueno, és una cosa de bojos, un trànsit i un voleio per aquí amunt i avall, i la botiga i així, no puguem venir els de fora ara, també nosaltres estem morts. Però, bueno, esperem que s'acabi tot això i a veure. Perquè aquest producte quilòmetre zero i aquestes empreses familiars, no? Sobretot viviu del boca orella, dels restaurants de la zona, de la Exacte. gent que ve aquí el cap de El setmana, i clar, turisme. ara tenim això aturadíssim. Aturadíssim, perquè nosaltres vivim totalment del turisme. És el turisme. I sense ell, nosaltres, jo sempre dic, molta gent diu, oh, jo soc de Barcelona, jo sense ells no visc. El meu client fort és la gent de Barcelona. Si els de Barcelona no venen, tururut, anem sobrevisquent, que diuen. Però és que clar, no es tracta de només sobreviure just avui dia. Has de sempre aspirar per fer alguna cosa, no? Doncs no, i ara el tema és això. L'estiu va anar molt bé, perquè com que la gent no va poder marxar, tothom va venir aquí. I és un estiu que feia anys que no ens havia anat tan bé com aquest estiu. Perquè, és clar, no venien els de fora, però a mi els de fora no m'afecten aquests que venen amb l'avió aquí, saps? Són els d'aquí. I va anar superbé, però és clar, ara el no poder venir
Distribuïu en èpoques normals, diguéssim, sense Covid, distribuiríeu aquí a la botiga, a restaurants, aneu a fires? No, fires no, en fèiem. Vam fer fires, però escolta, de dilluns a dissabte repartir, el diumenge fires, empalmàvem tota la setmana sense cap dia de descans i vam deixar les fires. I fem de dilluns a dissabte, jo i el meu home repartim. Jo vaig cap al sector de l'Empordà, ell cap a Sant Feliu, Platja d'Aro, jo cap a l'Escala i Gamont, cap a Girona, vull dir, fem aquests sectors, ho fem entre tots dos. I després aquí tinc un noi, un treballador, i ja està. Quan hi ha temporada de l'estiu o Setmana Santa, que d'allò, ve el meu fill, venia la meva filla, ara ella no, perquè ja treballa de pastissera en algun altre, en un restaurant, però bueno, ens ho fem nosaltres, agafo un bailet o un altre, que ens ajudi. Moltes gràcies, Nuri. Esperem que aviat podem venir cap aquí. Ara els de la comarca ja podem venir. Esperem també que la gent de fora pugui venir aviat. I jo no acabaré com és habitual aquestes connexions menjant, perquè això que tinc aquí és orgàsmic i permeteu-me dir-vos que encara estem en horari protegit i no voldria ferir sensibilitats.